El projecte Move the Mind busca crear un curs online i un programa pilot per a entrenadors i entrenadores dirigit a la promoció de la millora del benestar emocional d'aquest col·lectiu. La UFEC s'encarrega de desenvolupar diferents parts de cada mòdul, aprofitant l'expertise de l'equip de psicòlogues de l'àrea internacional. Move the Mind is an EU-funded Erasmus Plus sport project which involves 6 organizations from 6 European countries. And the aim of our project is to empower sports coaches to help actually working age adults to cope better with mental well-being, mental health, through sport in order to help them overcome crises, for example, such as COVID crisis or other crises, in order to empower them and to make them feel better. La Unió de Federacions fa molts anys que ja confia en les institucions europees i per això estem en aquests projectes europeus, perquè creiem en la força transformadora de l'esport.